Passen uns minuts d'un quart d'una del migdia. Marc Villanueva, Festes de Gràcia ha estat justament la nit passada i molt bé. Espectacular, Ariadna. Molt ordenat tot, s'ha de dir, molta presència policial i molts equips de neteja. Per tant, jo que vaticinava que hi hauria sarau, molt poc sarau i molta festa grossa. Unes festes que jo crec que tenen gairebé tanta personalitat com les de la Mercè. Tenen molta personalitat com els dels carrers engalanats. Ahir, un munt de carrers engalanats. Una festa major que té ja 200 anys d'història. Diu a la seu del districte, hi ha una exposició que diu que ja el 1817 estan documentades festes majors de Gràcia. I clar, són 200 anys de, sí, una mica de befa i escarni també, perquè la festa té aquestes coses de carrers engalanats amb bola de drac, carrers de sempre. Jo dic que són 200 anys de lo mateix, de gent protestant que no pot dormir, de carrers que discuteixen amb altres perquè han guanyat, en fi, 200 anys de festa grossa. I aquest any, perquè no hi hagi tanta discussió, s'ha incorporat un nou carrer als engalanaments, el de fraternitat. Dius, així és com ha de ser les festes, amb fraternitat, Ariadna Oltra. Doncs mira, aquest modernisme, fraternitat precisament, molts carrers engalanats amb elements de reciclatge perquè no siguin... De sempre, sí. Que això està molt bé, estan tot l'any, i per mi aquest és el campió, el carrer Verdi, que ha fet una... Mira, aquí podies deixar una dedicatòria. Tu no ets jurat, per tant... No soc jurat, però aquí deixes un record dels matins d'estiu pels amics del carrer Verdi, que fan aquest bosc filosòfic perquè està fet de fusta, que és com la fusta de l'arbre que torna a ser arbre. És una mica aquesta la idea. O aquests que representen les 4 estacions, aquí l'estiu, amb aquest castell de sorra. Molta feina durant tot l'any de tots els veïns de Gràcia fent carrers engalanats, però clar, la festa no només són carrers. Vas passat per tots els carrers? Per tots. Fins al dimarts a les 6, gent sopant al carrer, aquest home treu la cíndia, treu la taula i es posen a sopar al carrer, però també hi ha molta música. Des d'unes superbatucades que ja has vist abans al Nexe, que ni se'm sentia, perquè estic al mig de la batucada, fins a castanyoles a l'església de Santa Maria, allà al carrer Gràcia, precisament, el Voleu de Ravel amb castanyoles, o Maria del Bar Bonet a l'oratori Sant Felip Neri, un espai molt més íntim, molt més tranquil, perquè les festes de Gràcia són també cultura. Ha canviat això una mica. Sí, el president, després el sentirem, diu que ja no vol grans esdeveniments, sinó que vol petits moments, com aquest jazz que hi ha a la plaça del Diamant amb el mestre Luqui Guri. El maco de la Festa Major de Gràcia és que a cada racó algú munta un esdeveniment. Com, per exemple, hi ha senyors que tenen una botiga de guitarres i decideixen, a davant de la botiga, fer un quartet de corda, com aquests d'aquí, fixa-t'hi. Això també? Això també. Passem pel carrer i no estan ni anunciat enlloc. Aquest senyor que té una botiga d'instruments, patapam, munta un concert allà davant de la botiga. I, evidentment, els grans concerts de gent jove, a la plaça del Sol, a la plaça del Diamant, que aquests tanquen a la 1, per no despertar tant en els veïns. Bé, això depèn, perquè si te'n vas a dormir a les 11 habitualment, clar... Molta policia i molts equips de neteja. Per tant, no hi havia més que els desperfectes habituals de grans aglomeracions. Alcohol al carrer, això sí, està prohibit, però la gent veu al carrer amb botellón. Algú que es fuma un cigarret de la rissa, aquest noi, per exemple, això també, una mica de cosa... hippies i rastes aquí en cases ocupades, en squatters, gent que veuen els portals de les cases, per exemple, això no hauria d'estar gaire permès, i brutícia, molta brutícia, papereres vessant arreu de tota la Festa Major de Gràcia. Però jo crec que és el mal menor, perquè has vist que hi ha molta més imatge de coses divertides i festives que no de coses malaguanyades. De moment, aquest any és fins al moment, amb aquesta primera nit de concerts d'ahir, és tranquil·la, no hi ha hagut incidents. La gent que et deia... El president, el Ricard Estruch, que és un home que porta 4 anys ja de president de la Festa Major de Gràcia, i ell és bastant crític amb la festa d'abans, dels anys d'abans, quan era una festa pensada per grans masses que volien, quants més carrers millor, quanta més gent millor. Ell se n'enreia de quan es parlava de 2 milions de visitants a Gràcia. Ell deia que no era impossible que hi haguessin 2 milions de visitants a Gràcia. Per tant, ell defuig de les grans masses i ens proposa una festa major molt més familiar. Penso que la nit estava saturada, a més amb molts concerts de gran format, cosa que per la nostra vila, el territori, no es mereix aquesta capacitat de gent, i vam reconduir la festa major al format més veïnal, més proper, més familiar. Això ho ha entès la gent, per tant, un dia de qualsevol de festa major pels matins ja és un goig veure les famílies pels carrers passejant, veient els guarniments, gaudint de l'espai. Hi ha els 4 o 5 dies de muntatge que també són extraordinaris perquè comporta la tensió i la il·lusió de treure's d'allò que està emmagatzemat i que hem anat elaborant al llarg d'aquest any. I després ara ve, tenim l'aparador posat i desitjar que la gent ens vingui a veure i gaudeixi d'allò que li anem a oferir. I ho fem de tot cor, amb els braços oberts els esperem i que gaudeixin d'allò que durant molts mesos gent anònima, gent altruista, sense cap mena de recompensa, només la moral de dir ha sortit bé la festa major, està desitjant.
Està molt bé, això. És una nova idea de la Festa Major de Gràcia. Més flexibilitat diurna, que les terrasses diurnes puguin obrir abans i més control a la nit, que les terrasses tanquin més tard. Es vol que els dies feiners tanquin cap a la 1 o una cosa així. Ja veurem si se'n surten aquesta setmana, tota la Festa Major de Gràcia fins al dissabte que ve, però també volíem parlar amb la gent, concretament. Amb la gent que engalana, que té por perquè li malmetin... Amb els veïns. Els que engalanen, perquè tenen por que els malmetin els carrers engalanats, fins i tot han de contractar seguretat privada, oi? Per tant, amb això s'ha d'anar amb molta cura. I també amb gent de la festa de tota la vida, gent de més de 70 anys, que porta 70 anys fent festa major i que s'enyoren de la festa d'antes, ells diuen de l'antes. Sí, diuen que abans es feia festa major amb música de festa major i que ara això és xumba-xumba. Sentim-los a tots una mica en aquest recull. El material és sòlid. He llegit una recomanació que és que es pot acariciar però no es pot apretar. Home, això és un dels motius centrals i de les coses que té que entendre la gent, no? De fet, aquest any hi ha un eslògan que és respectem els guarniments. Un efecte visual perquè la gent es doni compte que aquesta és una feina de molts mesos, de la gent del barri, i doncs que intentarem que la gent ho entengui, que no s'ha d'arrencar ni trencar. I recicleu molt, perquè veig floretes i que són culs d'ampolla. Culs d'ampolla. Tot és reciclat, absolutament tot. Vull dir, culs d'ampolla, les ampolles de 5 litres del sostre, vull dir, el que és les cantonades són dels tubos del cable, vull dir, tot, absolutament tot és reciclat. Hi havia 70 o 80 carrers, o sigui, sorties d'un carrer, empalmaves un altre i un altre i un altre. Ara 3 aquí, 3 allà... Però bueno, segueix sent la millor, més que Sants, no? La millor? La millor. I vostè treu aquí el cilindre al carrer per sopar al carrer. Home, un dia sí, un dia a l'any. Abans es ballava i ara no es ballen, ara només toquen música de discoteca. I per tocar discoteca, on se'n va a ballar a les discoteques. I aquí es ve a ballar música de festa major, que és el que no toquen. I ara, doncs ja mira, estic passejant perquè encara no podré dormir, fins a les 3 almenys tocaran música, però no música maca, No música maca, Ariadna? Clar, aquesta dona diu que fins a les 3 no pot dormir, que és quan para el xumba-xumba. Clar. Però és que li envies que no pateixi, que els dies feiners no estarà fins a les 3 i que només fins dissabte. Home, fins la 1, Déu-n'hi-do. Fins a la 1, perquè aquesta senyora estava al carrer allà, passejant pel carrer. Escolta, amb una gran festa per tots els barcelonins convidats tota aquesta setmana a Gràcia. I la dualitat aquesta de Gràcia i Sants, aquesta rivalitat. La picabaralla, Sí, d'aquí uns dies Sants? Doncs allà que hi seré, jo, escolta, m'aniré a Sants a veure què diuen ells, si és millor la seva o la de Gràcia. Sí, clar. Què et penses que diran? Doncs que la de Sants, clar. I la del meu barri també és la millor. Marc, una cosa, de moment, aquesta nit, on te vas? Ai, aquesta nit, Ariadna. Com t'ho explicaria? Si et faig un gest en plan... Perdó? Agafa així aquest home, jo seré... Ara sí. Gran Miguel Bosé. Clar, és que només cantem me'n vaig a Miguel Bosé. A Tarragona, a la plaça de Toros de Tarragona, que hem de començar a reinventar les places de toros, omplim-les de molta faldilla, en aquest cas la de Miguel Bosé, que espero que encara porti faldilles en algun moment. Home, no sé si em porta encara, No, a veure si fa canvis de vestuari i el veurem avui aquesta nit a Tarragona, tots a Tarragona, perquè veurem Miguel Bosé.